Gairebé tots desitgem, des del més profund del nostre ésser, la pau. Malgrat tot, són ben palesos els tràgics i continus trencaments de la pau entre els diferents pobles del món. No és gens fàcil la tasca de buscar solucions adients per assolir-la. Així comença el text de la Carta de la Pau dirigida a l'ONU. Reflecteix la preocupació inicial del doctor Alfred Rubio i el professor Josep Lluís Socias quan l'any 1989 redactaven un primer esborrall d'aquest document. Al llarg de 4 anys de reunions i trobades amb altres professors i experts de diferents parts del món, es va anar elaborant el text definitiu. La Carta de la Pau assenyala una sèrie d'obstacles a la pau, alhora que indica uns principis que ajudin a superar-los i ofereix uns fonaments sobre els que construir una pau més sòlida i duradera. No tenim cap culpa dels mals que han passat en la història. No alimentar ressentiments ni transmetre'ls d'una generació a l'altra. Per què no ser amics i treballar junts per construir un món més solidari? Si la història hagués estat diferent, no existiríem. Descobrir que existir ens agermana ens farà més solidaris. On fonamentar les noves estructures socials per construir una societat més ferma i en pau. Afavorir la llibertat genuïna dels individus, així com la seva saviesa, és propiciar l'estima cordial entre les persones i, així, construir millor la pau. Les institucions que han perdurat en la història han de lamentar i rescabalar fins on sigui possible els danys que van ocasionar. El dret a ser motivats i entusiasmats en l'alegria d'existir. Reconèixer i respectar la dignitat i els drets de tots. Que tota persona pugui viure de manera coherent amb el que pensa. El bé dels contemporanis ha de ser l'objectiu més important dels governants. Al llarg d'aquests 20 anys, la Carta de la Pau s'ha presentat a ciutats i pobles de més de 90 països arreu del món. S'han fet campanyes de sensibilització i promoció de la pau, col·laborat amb diferents organismes i desenvolupat programes acadèmics a diverses universitats d'arreu del planeta. La pau segueix sent un tema fonamental als nostres dies. La pau, entesa no només com a final del conflicte armat, sinó com a procés que s'obre un cop s'ha assolit la fi de la guerra. El repte d'aquest segle és construir la pau des de la pau, és a dir, passar de desitjar la pau a ser constructors de pau. Aquesta és l'aposta que volem seguir fent des de la Fundació Carta de la Pau, dirigida a l'ONU. Des dels seus inicis, la Carta de la Pau va ser apadrinada per la UNESCO, de la mà del seu director general, el professor Federico Mayor Zaragoza. Des d'aleshores, la Carta de la Pau no ha deixat mai de comptar amb el seu suport. La Carta de la Pau va ser escrita en català i per aquest motiu es va demanar també l'apadrinament d'Andorra, país que té el català com a llengua oficial, a més de comptar amb un rècord de pau, doncs mai ha entrat en un conflicte bèl·lic. El gener de 1995, la Carta de la Pau dirigida a l'ONU va ser lliurada al secretari general d'aquest alt organisme, en català i acompanyada de milers de signatures, així com de la memòria de les tasques sobre la pau dutes a terme al seu voltant. Des d'aleshores, en 4 ocasions s'han lliurat les memòries de la Carta de la Pau al secretari general de les Nacions Unides, amb el desig de contribuir en dels objectius bàsics d'aquesta organització mundial, que és aplegar els pobles per tal d'edificar la pau. La Carta de la Pau es va iniciar en el si de 2 entitats culturals barcelonines, la Universitas Albertiana i l'àmbit Maria Corral d'Investigació i Difusió. L'any 2002 es va constituir la Fundació Carta de la Pau dirigida a l'ONU per tal de desenvolupar la gran activitat que generava la promoció, difusió i investigació de la pau a la llum dels continguts d'aquest document. Avui dia l'entitat té presència arreu del món a través dels Instituts de la Pau, que treballen per aprofundir i difondre els continguts dels punts de la Carta de la Pau en aquells països on són ubicats. Aquests instituts són presents a Xile, Colòmbia, Espanya, República Dominicana, Itàlia, Portugal, Mèxic i l'Àsia Oriental. Investiguen des de l'àmbit acadèmic les condicions per a la pacificació del món,
des dels punts de vista de la Carta de la Pau i de la idiosincràsia de cada indret. També realitzen un gran nombre d'activitats vinculades a la construcció de la pau. Avui dia, davant les dificultats que imposa el context en el que vivim, la pau com a matèria transversal en els diferents aspectes que integren la nostra societat esdevé més necessària que mai. En els darrers anys, la Fundació ha intensificat la seva activitat per tal de complir la seva missió. En els últims 15 anys, la Fundació ha fet una aposta decidida per la formació en l'àmbit de la cultura de la pau. Això ens ha portat a la signatura de convenis amb universitats de diferents països, des de les que es desenvolupen postgraus sobre cultura de pau, cohesió social i convivència intercultural amb més de 10 anys d'edició. També el desenvolupament dels seminaris sobre filosofia de la pau que s'agrupen sota el genèric Filosofia Apachis i del que s'han celebrat 4 edicions, ofertats actualment de forma presencial i online. Conscients de que els contemporanis són més descendents de gent pacífica que no pas guerrera, el 1999 es crea GeoPau. El seu objectiu és rescatar de la història aquells fets i personatges que amb la seva actuació van protagonitzar fets de pau i han forjat part del nostre present. GeoPau es desenvolupa principalment a través de la web de GeoPau, on es poden trobar els fets de pau d'arreu del món i les rutes de la pau. Al llarg del temps s'ha anat creant una xarxa de llocs de pau que es poden visitar in situ i que tenen una placa i un tríptic explicatiu del fet de pau que allí es commemora. En els darrers anys, la Fundació ha fet un esforç focalitzat en propiciar un espai de diàleg obert entre tres àmbits de la societat que considerem claus a la construcció de la pau. La universitat, amb el desig de que la pau sigui cada vegada més un eix transversal de tota la institució i no només un departament d'estudis específics. El moviment pacifista, amb el desig que acció i reflexió vagin de la mà per aconseguir una pau sostenible. I la societat civil, doncs és moment de passar d'una etapa crítica a una etapa propositiva. Fruit d'aquest esforç, es va organitzar a Barcelona el 2012, conjuntament amb la Universitat de Barcelona, el primer congrés a edificar la pau al segle XXI. Aquest congrés, únic en la seva espècie, va comptar amb una metodologia específica i que és l'alma mater dels successius congressos que realitzaran sota el mateix nom. Al llarg de l'any previ a la celebració del congrés, es van reunir 6 grups d'experts de nivell internacional entorn als eixos temàtics plantejats. Les conclusions d'aquest any de treball dels grups d'experts van ser la base per l'elaboració de les ponències magistrals que es van debatre durant el congrés. El treball del Congrés va quedar recollit a les conclusions i al Manifest de Barcelona per la Pau. El proper Congrés d'Edificar la Pau se celebrarà a la ciutat de Bogotà al setembre del 2014 i està organitzat conjuntament amb la Universitat de La Salle. En els darrers anys, internet i les xarxes socials han tingut un paper molt important en la difusió i la promoció de la pau. Així, l'entitat gaudeix d'una pàgina web pròpia, d'un portal de notícies que interpreta el món en clau de construcció de pau, d'un canal de televisió a YouTube i una emissora online que difon els principis del text. A més, i com no pot ser d'una altra manera, l'entitat gaudeix de presència a les xarxes com Twitter o Facebook. Des del 2012, la Fundació col·labora també amb donnou.net, la xarxa social que ajuda a prendre decisions, concretament en l'àmbit de la pau i la convivència. Fa 20 anys que unim esforços per contribuir a que les persones passem de desitjar la pau a ser constructores de pau. Avui ens aturem per celebrar la feina feta al llarg d'aquest temps, però també per projectar la que queda per fer. Aquests 20 anys de feina no haguessin estat possibles sense la inestimable col·laboració de tantes i tantes persones, grups, entitats, institucions que heu sumat al vostre entusiasme i treball per fer d'aquest món un lloc més humà, més just i habitable. Amigues i amics, gràcies.